Fer una poma a mig matí és quasi un clàssic. Ja sabeu que va molt bé. Si hi ha moltes hores, des de l'hora d'esmorzar a l'hora de dinar, va bé que a mig matí prenguem alguna cosa. Clar, si és una fruita, millor que millor. Però si a més és una saborosa poma, fantàstic. Per què? Doncs mireu, primer perquè ens neteja les dents. És lo clàssic, que es diu sempre. I és veritat, Perquè porta vitamines, perquè té pectines, perquè dona el poder saciant. Home, i perquè té molt bon gust, també. Però, esclar, si en aquesta poma hi afegim farina, sí, farina, sucre i mantega, què ens surt? Doncs mireu, deixem la poma. Ens surt poma, però en forma de tarta tatent. Ja sé el que em direu, que això és molt energètic. Home, sí que és energètic, però esclar, mireu quina mida té aquesta tatent. És una mini tatent. I és que amb coses dolces, amb més quantitat de calories, menys ració. Per tant, un bon suggeriment és fer una tatent a mig matí. Sola la tatent? Home, potser no. Què tal si posem un te verd? Sí, home, sí, un te verd que té antioxidants, que té 0 calories, que té un gust bo i que a més ens omple moltíssim. I ara que fa fred, ve de gust. Ja ho sabeu. A mig matí, mini tatent i un te verd. Com jo ara mateix.